Bona tarda. El proper ple municipal, el corresponent al mes d'octubre de l'Ajuntament de Terrassa i que se celebra aquest dijous, debatrà fins a 12 propostes de resolució. Tot un rècord. Les han presentat els diferents grups polítics en la Junta de Portaveu celebrada aquest dilluns. Els tres grups d'esquerra són els que més se presenten, en total quatre. En parlem de seguida. Serà després del sumari. Bruce Springsteen i els Beatles centren el dia a la conferència entre Josep Maria Francino i Manel Fuentes a la UPC. Els dos periodistes han explicat excel·lències i anècdotes dels músics anglosaxons. El porter del Terrassa, Pau Núñez, s'ha lesionat i estarà entre 4 i 6 setmanes de baixa. Javi González i Jou també tenen difícil entrar a la convocatòria per jugar demà a Figueres. Terrassa participa en la primera setmana a Propa Cultura. Aquesta iniciativa social vol sensibilitzar la societat sobre la importància de l'accés a la cultura per a tothom. Aquest dijous tenim el segon ple municipal ordinari del nou curs polític a l'Ajuntament de Terrassa. Una sessió plenària marcada per la presentació d'una dotzena de propostes de resolució. L'adjudicació del contracte del servei escolar de menjador serà també un dels temes a tractar. El proper ple municipal, el corresponent al mes d'octubre i que se celebra aquest dijous, debatrà 12 propostes de resolució. Les han presentat els diferents grups polítics en la Junta de Portaveus celebrada aquest dilluns. Ciutadans en presenta 3, reclama la millora del servei d'informació telefònica 010, proposa millores urgents al barri de les Fonts i noves condicions d'ús de l'estadi olímpic municipal. La CUP portarà al ple dues mocions. Una primera proposa la realització d'un informe tècnic per estudiar la viabilitat perquè el consistori faci les operacions bancàries mitjançant banques ètiques. La segona fa referència a l'ocupació i a la garantia de la funció social dels habitatges infrautilitzats. Una altra proposta, aquesta d'Esquerra Republicana i de Moviment d'Esquerres, exigeix la constitució d'un grup de treball per actualitzar el Pla Local d'Inclusió Social de Terrassa. De forma conjunta, Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, la CUP i Terrassa en Comú presenten quatre mocions més. Demanen establir un protocol de dol a la ciutat en casos d'assassinats per violència masclista prevenir la malnutrició infantil mitjançant les beques menjador, iniciar un procés de treball conjunt amb el veïnat dels barris afectats pels canvis en les línies d'autobús i declarar Terrassa com a municipi oposat a l'aplicació del Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversió. L'equip de govern també porta al ple la concessió d'ús de l'Estadi Olímpic Municipal per les activitats del Terrassa. I finalment, també com a proposta de resolució, s'abordaran les delegacions d'atribucions del ple a la Junta de Govern Local. Aquest canvi afectarà a temes judicials, sancions per infraccions de la normativa de tinença de gossos i la formació de meses electorals. Pel que fa als temes de l'ordre del dia del ple, destaca l'adjudicació del contracte de servei escolar de menjador als centres docents públics, el manteniment el 2016 del servei del punt de trobada i el pla educatiu d'entorn. En l'àmbit de participació ciutadana intervindrà la xarxa de solidaritat popular per exposar un prec en relació a la problemàtica dels habitatges i la necessitat dels lloguers socials. D'altra banda, el Partit Popular, degut a la baixa per malaltia del portaveu del grup municipal, Gabriel Turmo, i únic representant del partit al consistori, ha demanat la possibilitat d'intervenir i emetre el seu vot al ple per mitjans electrònics o telemàtics mentre no tingui l'alta mèdica. L'equip de govern estudiarà aquesta possibilitat, però creu que l'Ajuntament no disposa de capacitat jurídica ni tècnica per fer-ho, ni dels protocols de seguretat necessaris. Canviem de tema. Normalitzada la circulació de trens a la línia 4 de Rodalies de Renfe al seu pas per Terrassa. A primera hora d'avui, una incidència a la via n'hauria comportat el tall de circulació entre Terrassa i Castellvell i el Vilà. L'atropellament d'una persona a prop de l'estació de Sant Miquel de Gonteres, a Vila de Cavalls, hauria estat la causa dels retards que han arribat a ser de 60 minuts en direcció a Barcelona i de mitja hora, de 30 minuts, cap a Manresa. Nombrosos usuaris de la línia R4 de Rodalies han hagut d'esperar-se a l'andana mentre agents de la policia municipal i especialistes forenses treballaven en el punt de l'incident. Al llarg del matí, com dèiem, s'ha anat restablint la circulació fins a recuperar la normalitat a hores d'anar. El Consell Comarcal ha reeditat el concurs de piulades a través de Twitter contra la violència masclista. Es tracta de la tercera edició que té l'objectiu d'arribar a més d'un miler d'alumnes de secundària i batxillerat de la nostra comarca. Viure sense violència és viure sense diferències. És una de les piulades guanyadores de l'any passat. Amb motiu del Dia Internacional per a l'Erradicació de la Violència envers les Dones, el Consell Comarcal del Vallès Occidental ha convocat la tercera edició del concurs de piulades contra la violència masclista. La campanya Pro s'engega amb més de 40 tallers als instituts de la comarca, el doble de l'any passat, per sensibilitzar el jovent contra aquesta xacra social. Es calcula que aquestes accions arribaran a una trentena de classes, uns 1.200 alumnes de 12 a 18 anys, de tots els municipis de menys de 20.000 habitants de la comarca i tres grans, Rubí, Barberà i Terrassa. A banda, també es faran activitats en punts d'informació i serveis de joventut. L'entitat de dones de Cerdanyola, el Safareig, imparteix els tallers. Hi haurà cinc temàtiques diferents en funció de les edats dels nois i noies. Els experts diuen que mai manca educació sobre el tema. Les consultes moltes vegades van en aquesta línia, en què estan o rebent o mostrant determinades actituds i que quan s'han fet aquestes, aquests tallers de sensibilització doncs bueno, se'ls ha obert potser una finestra no? i dir, ostres, què és, el que, què és el que està passant? D'altra banda, la tercera edició del concurs Piula contra la violència masclista s'adreça a joves d'entre 14 i 30 anys que visquin o estudien al Vallès Occidental. Per participar, cal crear una frase que respongui a la pregunta què fas tu per no ser sexista i que no tingui més de 110 caràcters amb espais inclosos. Les frases es poden enviar des d'ara i fins al 30 de novembre a través del formulari inclòs al web del Consell Comarcal. Tota la informació també es pot seguir al compte de Twitter arroba Els guanyadors i guanyadores opten a emportar-se una tauleta o un llibre electrònic. Els periodistes Manel Fuentes i Josep Maria Francino han parlat de Bruce Springsteen i dels Beatles. Ho han fet a la Universitat Politècnica de Catalunya en una xerrada organitzada pels estudiants. Tots dos, especialistes musicals en la matèria, han parlat excel·lències dels seus respectius ídols. El cantant de rock nord-americà Bruce Springsteen ha estat el protagonista, junt amb els Beatles, d'un diàleg conferència entre els periodistes Josep Maria Francino i Manel Fuentes. En una xerrada organitzada per Actes, l'Associació d'Estudiants Sènior de Ciència, Tecnologia i Societat, Fuentes ha explicat excel·lències i anècdotes del músic al el qual ell considera un dels millors comunicadors del món. I jo crec que a través de la música, quan s'estableix un vincle com el que el Francino té amb els Beatles o jo i suposo que molts dels que esteu aquí amb, amb Springsteen, és que aquella veu que tu escoltaves a, a en el caset de casa teva o en el CD o en el l'MV3, si, si és que l'has arribat ara, és una veu que parla de coses que per tu són importants o que te les diu d'una manera que per tu són importants. Per la seva banda, Francino, amb més anys d'experiència i bagatge musical, ha fet el mateix amb un dels grups de rock més importants de la història, els Beatles. La identificació, no tan sols amb quatre personatges o un personatge i unes notes, sinó amb unes coses que et diuen, amb unes actituds front de, de, de tots els aspectes vitals, doncs això no no, no et deixa que et desconnectis mai, no? I fa que segueixis aquella persona amb interès. Tot plegat farcit de comentaris, referències de concerts i entrevistes i trobades amb el músic de New Jersey, també conegut com Te La sala d'actes de l'edifici central de la UPC ha acollit aquest dilluns un dels actes anuals que l'Associació d'Estudiants organitza fora de programa. I el bateria de la banda en el seu moment tenia... El Terrassa Futbol Club juga demà a Figueres en partit intersetmanal de l'onzena jornada de la Lliga de la Tercera Divisió. Un enfrontament eh, on el tècnic David Pirri tindrà dificultats per completar la convocatòria. I és que el porter Pau Núñez, que només ha jugat un partit de Lliga, el d'Escó, s'ha lesionat aquest dilluns a l'entrenament. El mallorquí pateix una fractura al primer metacarpià i a la falange discal del dit polsa de la mà dreta. Es calcula que estarà de baixa entre 4 i 6 setmanes. Pau Núñez no serà l'única absència a Figueres. La línia defensiva també es ressenteix. Javi González, que ja no va entrar a la convocatòria davant el Vilafranca, té una alongació a l'adductor de la cama dreta i avui se sotmetrà a una ecografia. Per la seva banda, Jou, que diumenge va ser substituït al descans, també arrossega molèsties a l'adductor de la cama esquerra. Per la seva banda, Adri Jiménez també se sotmetrà a una ecografia de la seva èrnia abdominal i no es descarta que acabi passant pel quiròfan. Sí, sí. No deixem el futbol, repassem la vuitena jornada en el grup 4 de la segona catalana. Sant Cristòbal i Camparellada van arrencar un punt dels seus desplaçaments a Caldes de Montbui i Lliçà de Vall, respectivament, mentre que l'únic equip que jugava a casa, el San Lorenzo, va perdre. El conjunt d'Antonio Jesús Rueda Betis va perdre 0 a 3 amb el líder, el Vic Riu I. Tots els gols van arribar a la segona meitat. En el minut 62, Bach va superar Dani amb un fort xut des de fora de l'àrea. Els agarencs es van quedar sense capacitat de reacció en el minut 73, quan l'àrbitre va expulsar Edu primer i Saavedra després. Amb nou jugadors, el San Lorenzo va encaixar dos gols més. El 0-2 va ser obra de Montells a la sortida d'un córner en el 79 i en el darrer minut del partit, Bach va fer el definitiu 0-3. També amb un fort xut des de fora de l'àrea que va sorprendre Dani. El San Lorenzo és de Z amb 10 punts, un menys té el Camparellada, mentre que el Sant Cristóbal ocupa la cinquena posició amb 13 punts. I ara us hem de parlar de Bater Polo. Després d'un inici irregular del Club Natació Terrassa a la Divisió d'Honor Masculina, ara han cadenat la tercera victòria consecutiva. L'equip Agarenc ja és quart a la classificació després de vèncer en el derbi a la piscina del Rubí. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dissabte la tercera victòria consecutiva a la divisió d'honor masculina de Waterpolo, després de superar per un contundent 7 a 16 el Natació Rubí, en partit disputat a Molins de Rei. Només durant el primer quart els rubinencs, que acaben de pujar de categoria, han pogut plantar cara al Natació, finalitzant els primers 8 minuts amb un ajustat 2 a 3. Tot i els continus canvis, a la banqueta ha estat a partir del segon període quan els de Dida Covacho han demostrat ser superiors i un parcial de 2 a 6 ha encarrilat la victòria pels agarencs. El descans arribava amb 4 a 9 tot i l'equilibri del tercer quart, que ha acabat amb empatadors, el Natació Terrassa no ha donat opcions a la sorpresa i ha eixamplat les diferències a mesura que passaven els minuts. Fins a cinc jugadors a Garencs han marcat dos gols. Hem estat molt ordenats des del principi, continuem amb aquesta defensa que ens està fent que els últims partits se'ns en vagin a favor. Estem molt ordenats i, i clar, o no, doncs a, a l'equip som un equip que donem molta sortida de contraatac, amb la qual cosa necessitem també que els jugadors ens entren frescos. Per això, totes aquestes rotacions que hem anat fent durant tot el partit. Amb la qual cosa, no? Pues, clar, tot el que, tots els punts que anem, que anem sumant pues, ens va molt bé, tot i que nosaltres el que estem mirant és partit a partit ja no, o sigui, estem mirant que l'equip vagi evolucionant cap a una mateixa línia, que vagi evolucionant cap endavant. Els de Covacho ja són quarts a la classificació amb 10 punts. Dissabte, partit de màxima exigència a l'àrea olímpica davant el líder, el Club Natació Sabadell. En categoria femenina, en canvi, el Club Natació Terrassa no va tenir opcions de puntuar la sempre complicada piscina del Club Natació Sant Andreu. L'equip agrenc va caure per 12 a 5. Després d'un exigent calendari amb enfrontaments amb els tres primers classificats, les agrenques comencen a partir d'ara la seva particular lliga. L'equip femení de Baterpolo del Club Natació Terrassa continua amb el seu exigent inici de calendari i aquest dissabte no ha tingut opcions de lluitar per la victòria a la piscina del Club Natació Sant Andreu. Les de Xavi Pérez han perdut per un clar 12 a 5. La primera meitat ja ha estat definitiva en el desenllaç del partit. Les agarenques han marxat al descans amb un desavantatge prou important, 8 a 2. Els gols de Laura Roca i sobretot d'Alejandra Aznar, autora de quatre dianes, han posat el partit coll amunt per al natació. El partit s'ha equilibrat en els dos últims quarts, però en cap moment les agarenques han pogut reduir les diferències en el marcador. Sant Déu és un equip superior a nosaltres, que han jugat millor que nosaltres, que estaven molt, molt més ordenades que nosaltres, i s'ha vist la diferència dels dos, dels dos equips, s'ha vist molt clar avui a la, a la piscina. A nosaltres ens toca seguir treballant, seguir creixent com a, com a equip i, i mirar, mirar endavant. Després de tres jornades, el Terrassa continua sense puntuar la Lliga, però ja s'ha enfrontat contra els tres primers classificats. Dissabte, primera oportunitat de sumar algun punt en el derbi comarcal davant del Club Natació Rubí a l'àrea olímpica. L'expresident del Club Egara, Francesc Salvatella, és el nou president de Hockey per Terrassa, associació creada fa cinc anys pel Club Deportiu Terrassa, el Club Egara i l'Atlètic. Substitueix Martí Colomer, que va morir el mes de juny i que ha passat a ser el president d'honor. Salvatell ha estat el convidat d'aquest dilluns en el programa El Quarto de Reixa de Canal Terrassa. Les prioritats del nou president de Hockey per Terrassa passen per enfortir i arrelar la pràctica d'aquest esport com a tret d'identitat de Terrassa. En aquest sentit, proposa obrir en algun edifici cèntric una casa de l'hoquei que sigui un equipament de ciutat obert al públic. Un altre dels objectius de Francesc Albatella és celebrar l'any 2017 els 25 anys dels Jocs Olímpics a Terrassa com a subseu d'hoquei. Jo crec que és molt important el fet aquest d'endinsar-nos de a dintre del teixit social de la ciutat. Crec que això és un dels temes que encara està pendent de, de l'objectiu inicial. I, I després, jo, el que et comentava abans, no? jo crec que tenim un repte molt important, que és aquest any 2017, amb, els, amb el 25è aniversari de la celebració dels Jocs de Terrassa, que crec que serà un moment idoni perquè doncs, doncs realment puguem parlar d'una vegada per totes, del que significa el hockey com a element identificador de manera clara i contundent a la ciutat de Terrassa. Aquest dissabte han començat les jornades d'iniciació esportiva que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa durant el curs escolar. La primera ha estat dedicada a l'atletisme i ha comptat amb prop de 450 nois i noies que s'ho han passat d'allò més bé a les instal·lacions de Canxofresa. Un total de 450 nens i nenes de 29 centres escolars de Rellinars, Rubí, Terrassa i Vila de Cavalls han participat aquest dissabte a les pistes de Can Jofresa en la primera jornada d'iniciació esportiva dedicada a l'aldatisme. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa ha organitzat aquesta activitat perquè els més menuts, des de P3 fins a segon de primària, s'apropin i coneguin aquest esport que agrupa diverses disciplines. Es tractava de realitzar exercicis i jocs adaptats a l'edat dels participants, des de salts a curses i llançaments. Bueno, si s'adreça als nens d'aquestes edats, doncs, eh, que facin activitat dins d'un àmbit, que és la que dins de l'escola no, no tenen aquesta possibilitat de fer-ho, i realitzar activitats doncs, que no són tan conegudes com són l'atletisme, el voleibol, no són esports que dins de l'escola gairebé no fan i fan una miqueta tastet d'aquests esports doncs, que poden fer al llarg del curs. La d'atletisme és una de les jornades d'iniciació esportiva que compta amb un major nombre de participants. Al llarg del curs se n'organitzen un total de sis, dedicades a l'esgrima, al voleibol, al futbol flac i l'handbol. Terrassa participa en la primera setmana a Propa Cultura. Es tracta d'una iniciativa social que vol facilitar l'accés a espectacles escènics i musicals en els col·lectius més desafavorits. 55 equipaments i festivals d'arreu de Catalunya organitzen diferents activitats i propostes culturals. Terrassa participa en la primera setmana a Propa Cultura fent difusió a través de fulls informatius, cartells i xarxes socials d'aquesta iniciativa social que vol facilitar l'accés a espectacles escènics i musicals als col·lectius més desfavorits. Des de dilluns i fins diumenge, aquest projecte pretén sensibilitzar la societat sobre la importància de l'accés a la cultura per tothom. Durant aquesta setmana, els 55 equipaments i festivals d'arreu de Catalunya adherits al programa organitzen diferents activitats i propostes culturals. A Propa Cultura se centra principalment en els col·lectius en risc d'exclusió social per oferir-los una via d'accés a diversos teatres i auditoris. Cada programador reserva un determinat nombre d'entrades que es venen a preu molt reduït a persones amb pocs recursos. Els dos agents que impulsen aquesta iniciativa a la ciutat són l'Ajuntament i el Centre Cultural. Les entrades tenen un cost de 3 euros i es poden adquirir a través de les entitats del tercer sector. La quantitat depèn de la demanda detectada. Dentre els espectacles als que es pot accedir, destaquen els de circ, dansa i teatre, així com concerts i exposicions. Durant l'any passat, l'ajuntament va gestionar un total de 548 localitats per a espectacles del teatre principal, el Teatre Alegria i l'auditori municipal. Al Centre Cultural van ser 372. Des de la seva adhesió a la Propa Cultura el 2012, més d'un miler d'usuaris han gaudit a Terrassa dels seus avantatges. Doncs bé, amb aquesta informació tanquem aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Recordar-los, com sempre, que poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet. Molt bona tarda.